De què treballes? Avui parlem de la feina. Jo sóc l'Olga i això és Català Pràctic. Podem preguntar per la feina de diferents maneres. Per exemple, ¿de qué treballes? ¿De què treballes? ¿De qué trabajas? De què fas? De què fas? Que significa el mateix. Què fas? Què fas? Aquesta manera de preguntar és més genèrica. ¿Qué haces? Què fas? A què et dediques? A què et dediques? A què te dediques? Podem respondre, treballo com a, per exemple, treballo com a cambrer, com a advocat, treballo com a dependenta, treballo com a mestre, treballo com a forner, com a informàtic, etc. O també treballo de cambrer, treballo d'advocat, treballo de dependenta, de mestre, de forner, treballo d'informàtic, etc. La preposició de es contrau si la paraula següent comença amb vocal. També podem dir faig de, trabajo de. També té el mateix significat. Trabajo de. Faig de cambrer, faig d'advocat, faig de dependenta, faig de mestre, de forner, faig d'informàtic, etc. O també soy, soc cambrer, soc advocat, soc dependenta, soc mestre, soc forner, soc informàtic, etc. També podem dir em dedico a l'hostaleria, a l'ensenyament, a la sanitat, a les vendes, al màrqueting, a la informàtica, etc. També podem preguntar on treballes? ¿Dónde trabajas? On treballes? Treballo a o treballo en, depèn. Treballo en un restaurant, treballo a l'escola pública, treballo a l'hospital, treballo en una fàbrica, treballo a l'Ajuntament, treballo en una empresa, etc. Treballo des de casa, trabajo desde casa. Treballo per internet, trabajo por internet. Treballo per a una empresa, trabajo para una empresa. Treballo pel meu compte, trabajo por mi cuenta. Treballo pel meu compte. O també tinc el meu propi negoci. Tengo mi propio negocio. Tinc el meu propi negoci. O tinc la meva pròpia empresa. Tengo mi propia empresa. Tinc la meva pròpia empresa. Soc autònom. Soy autónomo. Soc autònom. O soc autònoma. Faig jornada completa. Hago jornada completa. Faig jornada completa. Faig mitja jornada. Hago media jornada. Faig mitja jornada. Vocabulari, la feina. El trabajo. La feina. La meva feina m'agrada molt. Mi trabajo me gusta mucho. La meva feina m'agrada molt. No tinc feina. No tengo trabajo. No tinc feina. Hi ha molta feina. Hay mucho trabajo. Hi ha molta feina. Me'n vaig a la feina. Me voy al trabajo. Me'n vaig a la feina. O també podem dir me'n vaig a treballar. Me voy a trabajar. Me'n vaig a treballar. La professió. La profesión. El sou. El sueldo. Tinc un bon sou. Tengo un buen sueldo. Tinc un bon sou. Els diners. El dinero. Els diners. Guanyo molts diners. Gano mucho dinero. Guanyo molts diners. L'horari. L'horari. El horario. L'horari. L'horari no és gaire bo. El horario no es muy bueno. L'horari no és gaire bo.
Treballo de 8 a 2. Trabajo de 8 a 2. Treballo de 8 a 2. Plego a 2:15. Termino a las 5:30. Plego a 2:15. No treballo el cap de setmana. No trabajo el fin de semana. No treballo el cap de setmana. Avui treballo, però demà tinc festa. Hoy trabajo, pero mañana tengo fiesta. Avui treballo, però demà tinc festa. El contracte. El contrato. El cap o la cap. El jefe, la jefa. El cap o la cap. Els companys de feina. Los compañeros de trabajo. Els companys de feina. Repassem tot el vocabulari que hem vist, de què treballes, de què fas, a què et dediques. Treballo com a cambrer, per exemple. Treballo de dependenta, per exemple. O treballo d'advocat. Faig de mestre, per exemple, o faig d'informàtic. Soc cambrer, o soc advocat, o soc dependenta. Em dedico a l'hostaleria, o a l'ensenyament, o a les vendes, etc. On treballes? Treballo en un restaurant, treballo a l'hospital. Treballo des de casa. Treballo per internet. Treballo per a una empresa. Treballo pel meu compte. Tinc el meu propi negoci. Tinc la meva pròpia empresa. Soc autònom. Faig jornada completa. Faig mitja jornada. La feina. La meva feina m'agrada molt. No tinc feina. Hi ha molta feina. Me'n vaig a la feina. Me'n vaig a treballar. La professió. El sou. Tinc un bon sou. Els diners. Guanyo molts diners. L'horari. L'horari no és gaire bo. Treballo de 8 a 2. Plego a 2:15. No treballo el cap de setmana. Avui treballo, però demà tinc festa. El contracte. El cap, la cap. Els companys de feina. Fins aquí el vídeo d'avui sobre la feina. Espero que t'hagi servit. Si és així, regala'm un m'agrada. També em pots donar suport unint-te al canal. A la descripció del vídeo trobaràs enllaços per entrar al grup de WhatsApp per practicar català i els cursos de català des de zero i català bàsic i també el club de conversa per si ja entens el català i vols llançar-te a parlar-lo. Gràcies per arribar fins aquí. Jo sóc l'Olga i això és Català Pràctic.